a tots. Soc Júlia Terol, soc professora del cicle de processos i qualitat en la indústria alimentària i avui vos recomanaré el llibre de l'increïble cas de Barnaby Brockett, editat per Nube de Tinta i el seu autor és John Boyne. Barnaby és un xiquet que al néixer no obeix a la llei de la gravetat. Llavors, els seus pares volen ser normals i el fet de que Barnaby flote diguem que els crea una certa tensió perquè no els agrada ser el centre de les mirades. Llavors, què passa? Que es desencadena una situació i Barnaby surt volant. Llavors, al sortir volant, s'allunya d'Austràlia, que és on viu, i durant aquest viatge de tornada a casa es va trobant a diferents persones. D'acord? Finalment, ell tindrà que prendre una decisió. De què va el llibre? El llibre, tot i que té un toc molt innocent, infantil, com li vulgueu dir, des de la visió de Barnaby, realment és un llibre per a joves i adults, parla sobre la diversitat i a vegades és dur. A mi m'agrada molt, jo el vaig descobrir a la biblioteca, el vaig llegir, em va agradar tant que el vaig comprar, li l'he regalat a diverses persones i el recomano sempre. Parla de la diversitat, perquè Barnaby al llarg d'aquest viatge, d'aquest descobriment que fa del món, es va trobant diferents persones que ja sigui per la seva vocació professional, ja sigui per la seva sexualitat, pel seu aspecte, etc. Diguem que no estan del tot ben vistes per la societat, no es considera molta gent normals. Llavors hi ha moments durs, jo vaig riure, vaig plorar i penso que realment està molt bé fer-li una lectura, penso inclús millor els adults que els joves i no res, espero que vos agrade, que feu alguna recomanació també vosaltres i que passeu un bon Sant Jordi. Adeu!